Bueno, el meu nom és Billy Llabrés, soc llicenciat en INEF i actualment soc entrenador aquí de l'equip Cadete, de l'Sporting Guia de Menorca, i vinc a presentar aquest projecte que realitzarem aquest estiu, que és un campus de tecnificació de futbol. En què consisteix? Consisteix bàsicament en entrenaments durant cada dia de l'estiu, de dilluns a divendres, i en grups reduïts. Vale? S'entrenaran sobretot aspectes tècnics de la millora del jugador. I un poc això serà la base, i a part també farem feina amb altres esports, altres activitats que li puguin servir en el FIET per desenvolupar el seu desenvolupament motriu, les seves capacitats, i això és un poc. Està compresa l'edat entre 6 i 15 anys. Vale? Que entre aquestes edats poden venir FIETs del club i d'altres clubs de Silla. Està obert a tothom. Sí, els preus oscil·len bastant entre si agafes el mes, si agafes la quinzena, que és el mínim que es pot agafar, vale? Una quinzena, perquè es fa feina per setmana, si cada setmana un objectiu, així que està plantejat d'una forma progressiva, que és millor fer-ho tot, no? Però si no es pot fer per el que sigui, pues, llavors el mínim són dues setmanes. El preu, crec que són, no sé si, perquè ho van canviar, són uns 180 euros el mes sencer. Si agafes els dos mesos ja hi ha una petita rebaixa, que en vez de 260 són 300, en vez de 360 són 340. La setmana que comença aquesta darrera de juny són 60 euros, la quinzena són 110. Vale, pues, l'entrenament específic de tecnificació es fa a primera hora del matí, de 9 a 10 i mitja, que és on fa menys calor, que puguin estar no cansar tant amb el sol d'estiu aquest, no? Després ja es fa la mitja hora aquesta de baraneta, de calma, i després ja es passa a les altres activitats, o jocs esportius, també un pot de refresc, o aigua, dutxes, o això, per aguantar el sol, i acabarem en tornejos o partits, situació real, per aplicar el que es va fent.